Bé, bona nit i bona hora, som els Pokers, estem just davant del Call, on avui presentem, bueno, ens presentem com a grup, estem molt contents de presentar-nos perquè creiem que això avui ho rebentarem i a veure si és veritat. Aquí tenim tots els components que estem aquí posando per la càmera. Jordi Sobranyes, que és la persona que ens segueix a tot arreu. És l'únic que ens segueix a tot arreu, sempre hi és allà. I els components com es diuen? Els components, aquí tenim l'Alberto, Leo, o Leo per l'escena, el Xino, el nom artístic, té molts noms. Jo em dic Gerard, suposo que ja em coneixes, Jordi. Jo jugo a la bateria. Jo soc l'Emili. I jo l'altre Gerard. Ja hi som tots. Això, i som els Pokers. Res més. Anem cap al Call, doncs. Anem cap al Call. Anem a tocar un rato. Jo he d'anar un moment al lavabo, que consti. Bona nit. Som els Pokers. Demanaríem al sector d'aquí davant que s'aixequés una mica, sisplau. Jo demano. Gerard Palau a la guitarra. Cada vegada que entro en aquest bar una nit i per casualitat els va conèixer entre mig del sarau i no puc oblidar el tot dels teus llavis blancs tota la nit has d'estar al meu costat precisament t'he tornat a trobar t'he ignorat i ara Moltes gràcies. Nosaltres som els Pokers, ens presentem avui per primera vegada aquí al Call, a rebre. Ens fa molta il·lusió que hagueu vingut tots perquè realment és un gustasso veure això en ple. L'aplaudiment per Valtros, en sèrio, per Valtros, gràcies. La vida s'ha convertit en un malson. Només espero que avui els cops ja no siguin tan forts. És feixuc no poder fer front al rebuig. No podem frenar el terror de tota aquesta situació. Sol a casa, mitja tarda, esperem que arribi ell. No passa nota a la pell quan entra. Ara t'he pisat. A casa, mitja tarda, esperarà que arribi ell. I'm